Volem estar al costat dels nostres clients i escoltar-los sempre. A Gas Natural Fenosa creiem que això per tu és bla, bla, bla. Perquè els clients ja no en volen de paraules, volen respostes. Per això, si no estàs conforme amb la lectura facturada, et tornem els diners fins que es resolgui. Gas Natural Fenosa. Fet i dit.